Noelia. Estàs bé? Només descanso. I el Marc? Ha sortit a fer uns encàrrecs. Tinc la furgoneta aquí al costat. Si vols et puc acostar a casa. Agafaré un taxi. Com vulguis. Segur que estàs bé? Deixa'm, Rafa. Ei, què passa? Res. No, res no, estàs plorant. És el Marc. Què t'ha fet? Tenies raó. M'estimo. Però... què ha passat? Te'n recordes d'aquella dona? La seva amant? Em va dir que l'havia deixat, però continuen veient-se. Que fill de puta. Em vas dir que em faria mal, però jo no et vaig voler creure. I ara em sento com una imbècil, Rafa. No és culpa teva. I deixa que em tractés com una merda. Engega'l d'una vegada. No puc. Però per què? No puc, Rafa, no puc. Noelia, aquest tio t'ha fotut les banyes. Però jo l'estimo. Jo l'estimo, Rafa, és que no el vull perdre. No el vull perdre, no el vull perdre.